bé, el grec va començar fa 36 anys com una reivindicació de, sobretot de la gent de teatre. Va començar, doncs, després de la mort de Franco l'any 76, va començar realment com la possibilitat de tenir un espai obert per a la creació. Com? Què és aquest escot de llum? És l'Orient, i Julieta el sol. Surt, sol, i mata l'envejosa lluna, que emmalalteix i empalideix de pena veient que tu, serventa seva, brilles més. Què vol dir, Montagu? No és ni mà, ni peu, ni braç, ni rostre. Res. Busca't un altre nom. El grec s'ha convertit en una gran oportunitat per les arts escèniques a l'estiu a Barcelona. S'ha convertit en la finestra oberta al món, s'ha convertit en la possibilitat per la gent de Barcelona de conèixer tot el que passa pel món, tant a nivell de teatre, de dansa, com de circ, com de música, i també, evidentment, amb una oportunitat per als creadors catalans d'oferir als seus espectadors noves produccions. Realment el que ens agradaria és que el grec s'encomanés a tothom com una mena de malaltia d'estiu. És a dir, quina és la possibilitat que realment tenim durant el mes de juliol? O sigui, la possibilitat que tenim és la de gaudir d'una sèrie d'espectacles que ens agradaria que passessin d'una boca a una orella, que finalment tothom pogués passar-s'ho bé amb nosaltres i al mateix temps accedir a coses que segurament no s'hauria plantejat mai que podria accedir. Antígona deixa l'antiga Grècia i ve a manifestar-se a l'Atenes convulsa del segle XXI. La companyia Motus fa reviure aquest clàssic i el converteix en un paradigma. L'heroisme d'Antígona segueix viu en els joves d'avui. Les partitures del mestre del tango també tenen un espai al Festival Grec d'aquest any. Juan José Mussolini interpretarà amb el seu bandoneó i amb acompanyament orquestral els grans temes d'Astor Piazzolla. Qui ho deia, això? Freud? Aquesta obra de Victoria Spunsberg es qüestiona què vol dir realment tenir poder. Ho descobrirem a través de dos personatges masculins, un que es considera triomfador i un altre que es considera un desafortunat artista. Tothom ho coneix com Walter. Ah, sí, sí. En aquest espectacle de circ, els acròbates tenen tendència a convertir-se en torres humanes. D'aquesta manera, la companyia XY crea un univers divertit i poètic, tot capgirant el concepte de circ. La companyia Motus segueix reflexionant al voltant del clàssic de Sòfocles, Antígona. Aquesta vegada amb la intenció de concebre un teatre que proposi una acció per analitzar el sentiment d'impotència que aquesta genera en nosaltres. Puc preguntar-li què ha escrit amb aquest bolígraf? No res, és una idea per un sermó. Ah, n'hi ha vingut una? Sí, en tinc constantment. Quina sort. Se me'n van del cap i per això m'ho apunto. I quina és la idea? La intolerància. Un grup que, malgrat l'èxit aclaparador dels seus darrers treballs, no ha deixat enrere el seu estil fresc i quotidià. Així són els Amics de les Arts, que trepitjaran l'escenari del Teatre Grec per presentar-hi el seu últim treball, Espècies per catalogar. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.